Algunos han intentado hurtar la voz de los que piensan de forma distinta. Hoy no ha habido un referéndum de autodeterminación en Cataluña. Que bajo su mandato ha muerto la democracia. O referèndum o referèndum, que se celebrarà el diumenge, dia 1 d'octubre d'enguany, amb la pregunta: voleu que Catalunya sigui un estat independent en forma de república? L'estat espanyol ha suspès de facto l'autogovern de Catalunya i ha aplicat de facto un estat d'excepció. Les llibertats estan essent suspeses i reprimides. Els alcaldes són citats a declarar a les fiscalies sense haver comès cap delicte. Avui, milions de persones mobilitzades fent front a tota mena de dificultats i amenaces, heu parlat alt i clar i heu adreçat un missatge al món. Tenim dret a decidir el nostre futur. Tenim dret a la llibertat i volem viure en pau. Avui tenim més a prop que no pas ahir el nostre desig històric. Diumenge vam aconseguir fer un referèndum enmig d'un oceà de dificultats i d'una repressió sense precedents. I estic segur que en els propers dies tornarem a ensenyar la millor cara del nostre país quan les institucions de Catalunya haguem d'aplicar el resultat del referèndum.